Benvinguts al nou programa de Picó TV. Avui ens dedicarem a explicar com hem d'instal·lar un observatori meteorològic. Ben orientat, l'orientació, l'alçada, el pluviòmetre, els termòmetres... Vinga, va, anem a donar-vos, 4 consells, però bàsics. Que lluny queden aquells pluviòmetres de gairebé 4 metres d'alçada, com el que veiem en aquesta il·lustració, un pluviòmetre francès de meitat del segle XIX. Els observatoris van anar evolucionant i cap al 1890, com aquesta imatge precisament d'aquell any, d'Indianàpolis, ja s'instal·len gàbies meteorològiques que, curiosament, avui en dia encara en podem trobar. Els observatoris es van estenent i trobem ja fins i tot punts realment molt interessants, com aquest pluviòmetre de la illa de la Reunió, a la Fornés, un dels pluviòmetres que més precipitació rep de tot el món, o aquest famós observatori d'Oymyakon, el punt més fred de l'hemisferi nord, amb temperatures cada hivern de 40 a 60 graus sota zero. Però avui en dia són els observatoris automàtics els més habituals, fins i tot amb les dades connectades a internet. Doncs anem a veure com hauríem de tenir instal·lat un observatori. Ja hem vist que al llarg de les dècades, al llarg dels últims 100-120 anys, han canviat molt els observatoris meteorològics, s'han deixat ja aquelles gàbies meteorològiques enormes i ara tenim els observatoris automàtics, com aquest d'aquí de la plaça Kennedy, amb els sensors de temperatura, humitat, de precipitació, de vent, de direcció del vent. El de baròmetre està a la consola. Normes bàsiques: allunyat de parets, com a mínim ha d'estar a 10 metres de distància, com a mínim, depèn també lògicament de l'alçada de la paret, perquè no tingui influència de la temperatura, doncs, sobretot a l'estiu quan s'escalfen aquestes parets. També com a mínim elevat uns 3 metres del terra, també. 2 metres també serviria, però si pot ser 3 metres millor per no rebre la influència de la calor de superfície. Doncs aquestes serien les normes bàsiques. De tota manera, els vull comentar una cosa. Els pluviòmetres dels observatoris automàtics acostumen a fallar amb el temps, s'han d'anar graduant. Per tant, la millor solució és el que els ensenyarem tot seguit, tenir un altre pluviòmetre. Doncs això, el que els dèiem, el millor és tenir un altre pluviòmetre, un pluviòmetre manual, un pluviòmetre Hellman, com aquest. Aquest és el que registra realment la precipitació real, i així sempre haurien de posar aquesta precipitació. Són una miqueta carets, però ho dic per tenir unes dades doncs correctes. Aquí tindríem el dipòsit al seu interior i la precipitació que hi ha aquí dintre ho posaríem a la proveta, bé, el que hem fet tota la vida. En fi, ja ho saben, observatori meteorològic ben instal·lat, amb aquestes normes bàsiques i, si pot ser, amb un pluviòmetre Hellman. Doncs bé, anem a les previsions. Tot i que l'altre dia, a través del nostre fòrum de picó.cat, vam comentar que si avui continuem veient una zonal vents de ponent inacabables, doncs ens dedicaríem a parlar de com fer ganxet. Aquí tenim aquesta primera imatge, però saben què els dic? Que aquest és un programa de meteorologia, que la zonal s'acabarà i fins i tot veiem la fi, per tant s'ha acabat el curset. Ja ho veuen que curtet ha sigut. Anem a fer les previsions. Mirin, aquest és el mapa previst per divendres. Avui és dijous, dia 2 de gener de 2014, aquest és el mapa de divendres, dia 3. Avui ja les temperatures s'han disparat, ja hem tingut mínimes molt altes perquè hem tingut el cel tapat amb vents aponentats, durant el dia també, i demà, si fa no fa, el mateix, capes de núvols alts o mitjans. Aquí tenim la península Ibèrica, grans pertorbacions un dia més, com passava sovint en la dècada dels 70s, no tant als 80s i altre cop als 90s, no és un fet ni molt menys extraordinari. Som encara dia 2 de gener, falta molt hivern, el més fort, ja en parlarem, i per tant aquesta situació de moment continuarà, almenys a curt termini. Anem a veure el mapa de temperatures precisament a 850 hectopascals, és a dir, uns 1.500 metres d'alçada. Vegin com fins i tot una bosseta de 10 graus o més agafant del delta de l'Ebre cap a baix, temperatures francament altes de 24-25 graus a punts de la costa del País Valencià i properes als 20 graus, potser en algun punt de la costa catalana. En fi, és una situació prefrontal perquè, efectivament, tot aquest augment de la temperatura, com acostuma a passar abans d'un canvi de temps, no sempre, doncs és perquè ve una pertorbació a darrere. I aquesta és força activa. Malgrat que vingui de ponent, lògicament ja ens agradaria que tot això vingués de llevant, del nord, d'una altra direcció, però malgrat que vingui de ponent portarà força activitat, recollirà humitat de la Mediterrània, no porta davant vents de ponent, sinó més aviat vents agarbinats, que també faran efecte de succió d'humitat cap a l'interior de Catalunya, com acostuma a passar amb aquest tipus de fronts, amb força aire fred a les capes altes de la troposfera, uns 30 a 32 graus sota zero entrant per Galícia. Això seria per dissabte al matí. Vegin les línies isòbares com estan de juntes, per tant, doncs els vents seran forts de garbí. Aquí tenim més o menys la línia frontal, que ens passarà cap a mitja tarda aproximadament, entre migdia i vespre.
Aquesta situació portarà un canvi brusc de temps amb precipitacions que arribaran a Catalunya i que podran ser fins i tot notables a moltes zones del Pirineu. De neu primer per damunt dels 1.800 o 2.000 metres, però baixant ràpidament serà un dia de canvis bruscos cap als 1.200, 1.000 metres i fins i tot la nit de dissabte a diumenge cap als 800 metres, sobretot a la cara nord. Quan passi el front, atenció perquè serà espectacular, fins i tot a la mateixa costa pot haver nuvolades gruixudes, fins i tot no descartaríem algun ruixat puntualment intens, no és una situació de precipitacions intenses, però el selatge serà emocionant, el canvi de direcció del vent, les temperatures, etc. Per tant, un canvi maco, almenys no tenim anticicló, per dissabte. Anem a veure ja tot seguit què passaria diumenge. Ràpidament, el sistema frontal se'n va, forma una baixa no massa activa, cap a la zona del golf de Gènova, entre la tramuntana, però durarà molt poc, perquè ràpidament aquesta falca anticiclònica ens tornarà a afectar, provocarà una nit de diumenge i dilluns freda, perquè tindrem aquesta falca anticiclònica, i aquí tenim un altre monstre, una altra ciclogènia explosiva, perquè aquesta pertorbació passarà de 980 mil·libars a 940 en poc menys de 24 hores. Un altre, realment aquest any és increïble la quantitat de pertorbacions profundíssimes que hi ha a l'Atlàntic afectant les illes britàniques i provocant vents del sud o sud-oest a gran part del continent. Per això estem tenint de moment un desembre i els primers dies de gener realment càlids a moltes zones del continent, cosa que no és extraordinària, sí que es poden donar alguns rècords, però atenció que l'hivern tot just acaba de començar. Anem a veure ja un abans de previsió. Què és el que pot passar? Doncs bé, aquest seria el mapa per dimarts. La pertorbació agafaria una orientació més aviat de nord a sud, aproximadament, i l'anticicló tindria tendència a dividir-se en dos nuclis, un cap a l'Europa central oriental i un altre cap a l'oest de les Illes Açores, provocant aquest solc. Aquesta és una primera novetat que no succeïa des de feia setmanes. Què passarà després? Aquí hi ha molta dispersió, però almenys hi ha moviment dels centres d'acció. Continuen apareixent pertorbacions a terra nova, però hi ha diversos factors, sobretot de les capes més altes de la troposfera i fins i tot de l'estratosfera, que hauríem de parlar de l'escalfament estratosfèric, un dels elements a tenir en compte, no pas el més important, però que s'ha de combinar tots els elements perquè aquest panorama comenci a canviar. De fet, si anem una miqueta més enllà, això serà d'aquí una setmana, veiem com ja la configuració és força diferent. Tenim una entrada d'aire molt fred, per cert, Déu-n'hi-do els propers dies als Estats Units, el fred que farà, que baixarà de latitud, l'anticicló té tendència a retirar-se, hi haurà aquesta baixa aquí, ja veurem què passarà amb aquesta baixa, i començarà a baixar aire fred pel que fa a latitud des de la zona de l'Àrtic cap a l'Europa oriental. Això serà posteriorment. Ho haurem d'anar seguint, però ja els diem que curses de ganxet no en farem. Acabem amb una imatge per recordar que la dècada estem potser una miqueta ben acostumats perquè la dècada dels 2000 hem tingut força nevades, a diferència de la dècada dels 90. Imatge de la plaça Molina de la ciutat de Barcelona amb aquella nevada famosa del 8 de març del 2010. Es repetirà enguany, és molt difícil, perquè és molt difícil que passin aquests fenòmens a la línia de la costa, però que tindrem moviment, ja els asseguro que en tindrem. Adéu-siau. I acabem, i ho fem com sempre amb les vostres imatges. Per cert, aquests últims dies hem tingut molta feina per seleccionar-les, més que res perquè n'hi havia tantes i tan bones, ho podreu comprovar tot seguit. I ens acompanyarà Wolfgang Amadeus Mozart, concretament l'últim moviment de la sinfonia número 40. Així doncs, acomiadem el programa, que tingueu bona entrada d'any i fins la setmana vinent. Ja ho sabeu, tota la meteo a pico.cat.